L'Escala, província de Girona, comarca Alt Empordà, població 10.497 habitants. Destacat: l'Escala està situada al sud del Golf de Roses, al límit comarcal amb el Baix Empordà, a només 2 quilòmetres de les famoses ruïnes d'Empúries. Com altres pobles costaners, la seva activitat principal ha estat, des d'antic, la pesca. L'anxova autòctona és un dels productes més preuats de la gastronomia marinera catalana. El municipi conserva encara tot l'encant del nucli antic, perfilat per un singular passeig marítim i platges de tanta personalitat com la de Montgó. On hi ha la famosa torre de defensa del mateix nom. Caterina Albert i Paradís, 1869-1966, autora de Solitud i més coneguda amb el pseudònim masculí de Víctor Català, és la filla més il·lustre de la vila. Imprescindible: descobrir el conjunt arqueològic d'Empúries. Anar d'excursió a Sant Martí d'Empúries. Visitar l'Alfolí de la Sal. Admirar les platges i els trams escarpats i rocosos de tot el litoral de l'Escala. Tastar les anxoves i els cargols de punxes. Festa Major. Finals d'agost, principis de setembre, coincidint amb Santa Màxima, patrona de l'Escala.